quan li feien preguntes al ple, perquè ha de tapar la incapacitat de la seva gestió i les seves mentides, i avui ho corroboram. Sabíem que va nombrar un conseller d'Agricultura que no hi creu, que gestiona malament, i ara de més sabem que també diu mentides. Els governs de quotes, senyora Armengol, mai no són bons. I no són bons perquè a més a vostè li fan fer paperillos, li fan anar a Berlín a queixar-se dels problemes de l'aigua que tenim a les Balears, justament el mateix dia que el Ministeri desmenteix les declaracions del seu conseller. Per això li vull demanar, senyora Armengol, com valora aquesta nota del Ministeri de Medi Ambient que posa en evidència no només el seu conseller, sinó tota la seva gestió. Moltes gràcies. Sí, senyora presidenta, entenc que vostè aquí avui ha de defensar el seu conseller, però espero que el manco privat no defensi allò que no té defensa. De fet, ja no té ni defensa per part d'assessors del seu propi govern que s'amaguen a columnistes ocults per intentar salvar allò que ningú ja pot salvar. I me cregui, senyora Armengol, el seu problema menor és que això ho digui jo. Es queixen de les desaladores, quan sabem que des del mes de febrer vostè no han rebut les desaladores per part del govern i són ara responsabilitat seva. 75 milions d'euros ha invertit el govern del Partit Popular, 4 vegades més que el que demanava el seu conseller. Es queixen de que Madrid no els escolta, els ofega, ha dit vostè. Però vostès, quan hi van, no obrin la boca. Ni propostes per distribució d'aigua, ni torrents, ni sequera. Té un conseller que crida molt aquí, però que calla quan va a Madrid. Tanta sort que és nacionalista, senyora Armengol. I el més greu de tots, té un conseller que no paga, ni a pagesos ni a ramaders. I no paga perquè no sap o perquè no vol pagar. I la resta, mai tan ben dit, són excuses de mal pagador. Ha pagat el 62% de la PAC, mentre la mitjana estatal es troba en el 75%. Hi ha altres comunitats que es troben en el 84%. Amb el mateix programa informàtic, senyora Armengol, aquest mateix programa que utilitzava el Partit Popular quan érem els primers en pagar. El Ministeri els demana informació per poder pagar abans les ajudes a l'oví i cabrit, i vostès s'hi neguen, no volen que se pagui abans, no volen pagar i tampoc no passen aquesta informació. Senyora presidenta, l'anterior pacte va eliminar la Conselleria d'Agricultura. Vostè ha mantingut el nom, però ha eliminat les polítiques d'agricultura. Per dignitat, senyora presidenta, no segueix defensant allò que no té defensa. Per molt que es tuitegi una mentida, continuarà sent una mentida. Gràcies.